Seguim, continuem al lliure directe així a Ràdio Clara, al 104.4, la freqüència modulada, a les 3w.radioclara.org, a les aplicacions al vostre telèfon mòbil i com cada dimecres comencem amb l'espai de València Clara i Transparent, amb l'agenda SICOM de l'Associació Ciutadania i Comunicació, que ja la tenim així a l'estudi. Bon dia a totes i a tots. Molt així bon estem. Dia. Així estem de nou, un nou dimecres, després d'aquest pont que el dia 6 de la Constitució, com era festa, pues, vam fer fuxina. Encara que, com vam reivindicar, n'hi ha moltes coses encara d'aquesta Constitució que podia ser més avançada, però encara n'hi ha avançar molt. Bé, avui fem el programa, com sempre, Francesc Fenollosa i Ten, que fa la píndola pel valencià, avui la píndola 27 pels valencià, David Vidal, que estarà en la edició posterior, i en l'estudi, Manolo Tocha, al control. Bon dia, Manolo. Bon dia. Bon dia, Juncal. Bon dia. Juncal Concejo, i jo mateix, José Ignacio Pastor, aquí al peu del canó. Això és València Clara i Transparent, un programa d'ASICOM, Associació Ciutadania i Comunicació i Ràdio Clara, al servei de la ciutadania i especialment d'aquells moviments socials i de les persones que es preocupen i ocupen en millorar la societat. Avui tenim un sumari interessant. Com xerrem, ja tenim així, bon dia, a Josep Marí Gómez, bon dia. Bon dia. I a Josep Manuel López Blay. Bon dia. Bueno, ells són del projecte Salvem la Cartoixa Vall de Crist, que ara entrarem en la qüestió. Tenim també avui citats, entrevistarem a part de la directiva, a la presidenta i el secretari de Malleïdes les Guerres, que convoquen una concentració en favor de Pablo González, que pareix que s'ha oblidat, pres en Polònia. I després tindrem una part monogràfica quasi de ASICOM, que vindrà, per una banda, la nostra tècnica de comunicació, Laura Trujillo, i tindrem també a Pablo Gil, soci de ASICOM, però cònsol honorari d'Ucraïna, perquè avui tenim el Cineclub, una documental sobre la situació en Ucraïna. I finalment, quasi res porta el paperet, avui, Jaume Durà, de CEAR, vindrà a parlar de què és això de CEAR, i de la pel·lícula, l'últim documental que han fet, el tercer documental sobre Exilis 3. Finalment, l'agenda ASICOM i la píndola pel valencià, esta de 27, que avui tractarà sobre els drets lingüístics, l'informe que presenten tots els anys un munt d'entitats, els 75 anys de l'aniversari de la Declaració Universal dels Drets Humans i també sobre el Tempir. Tindrem la línia oberta, com sempre. Vos recordem el WhatsApp i Telegram 601 27 44 74, que podeu fer preguntes o intervindre o dir la vostra, i des de control Manolo mos passa la informació i te podeu preguntar als presents. Res més i anem allà. València, clara i transparent. València, clara i transparent. Bé, bon dia. Continuem ara amb Salvem la Cartoixa, Vall de Crist. Josep Marí, Josep Manuel, estan així. Què és o com naix el projecte de Salvem la Cartoixa? Bueno, realment és un procés una miqueta llarg. Al principi, en l'any 2022, la Generalitat va crear els pressupostos participatius. És un projecte pilot que va crear, crec que, la Conselleria de Transparència i no recorde què més. I, bueno, pues van presentar una sèrie de projectes d'entitats, persones privades, etc. Nosaltres vam presentar un projecte per a rehabilitar la cartoixa de Vall de Crist i la veritat és que van tindre un suport fantàstic. Vam ser els que crec que quedaven millor de lo que van ser la nostra comarca, que era Castelló Interior. I, bueno, pues, arran d'això, la Generalitat es va assignar un pressupost d'uns 385.000 euros. Això va quedar així en el 2022, se van fer una sèrie de pliegos de qüestions tècniques, formalistes, tot anava avant. De fet, hi havia una empresa que estava fent-ho, una empresa arquitectònica estava ja preparant el projecte, i ara amb el canvi de govern, bueno, per cert que varen assignar a més uns 400 i pico mil euros més, i al final quedava una quantitat d'uns 779.000
234 o 13, bueno, crec que per ahí... Quasi 800.000 euros. Quasi 800.000 euros, sí. I, bueno, pues en el canvi de govern ens hem assabentat que aquests diners s'han transformat en 375.500. És a dir, on s'ha passat pues, una partida increïble, que ni, si, ni tan sols han respectat el primer pressupost. Han llevat uns 14.500 euros. I, clar, ens trobem en una... en un moment que no saben què pot passar perquè, a més, ni per a la convocatòria de l'any següent ni l'altre ni l'altre n'hi ha cap pressupost. És a dir, que tal com està el panorama... Anem a rebobinar, perquè sí. Primer hem entrat ja directament en el tema per al qual vos havíem sí. cridat, però primer, vosaltres què sou? Perquè sou una associació constituïda culturalment, sí. Professionalment sou experts. Jo sé que tu, Josep, has fet la tesi doctoral inclús sobre la cartoixa de Vall de Crist. Conteu-nos algo. Què és això de la cartoixa de Vall de Crist? Sí, bueno, la cartoixa de Vall de Crist és un monestir que està ubicat en el terme municipal d'Altura, en la comarca de l'Alt Palància, província de Castelló. És un dels monestirs més importants que ha tingut mai el País Valencià. El que passa és que, clar, té el problema de que no està en València, no està en València ciutat, ni tan sols està en la província de València, sinó que està en Castelló i ni tan sols és la capital de Castelló, sinó que està en Altura, al costat de Sogorb. I, clar, pues, és un monestir molt poc conegut quan ha tingut una importància fonamental en la història del regne de València. I bueno, pues nosaltres el que intentem és, d'alguna manera, rehabilitar aquest patrimoni que ha tingut, rehabilitar-lo i intentar, en la mesura de les possibilitats, que torni a ser un focus d'interès patrimonial. I, bueno, pues, després d'haver-se fet en el 2003 un congrés sobre les cartoixes valencianes, congrés internacional, per cert, vingueren tota Europa, nosaltres vam pensar que era el moment de crear una associació, vam crear l'Associació Cultural Cartoja de Vall de Crist, i a partir d'aquest moment hem estat treballant. Estem parlant 2003, és a dir, que ja fa 23 anys que estem en el tema. I 20 anys, perdó, 20 anys. Sí, sí. Sí. 20 anys i, bueno, pues, no hem parat de fer coses dins de les nostres possibilitats i, bueno, pues, hem aconseguit des de que se faça el sostre de l'Església Major, que se facin jornades de diversa índole, inclús algunes internacionals, durant l'estiu fer un festival molt important que és Vall de Crist en Viticultures. En fi, s'han fet una sèrie d'actuacions, s'ha actuat allí arqueològicament, també arquitectònicament, s'han refet coses, però, clar, refar dues coses i es cau en una, refar tres i es cau en dos. Clar, és tan enorme allò que necessita un pressupost continu. Se va fer fa molt poc un pla director i a partir d'aquest pla director nosaltres hem pensat dir, bueno, pues, ja que vàrem presentar aquests pressuposts participatius anem a fer un projecte que puga seguir en la línia d'intentar rehabilitar el que puga ser dins d'aquest quantitat pressupostària, i a partir d'allí és quan ens trobem en aquesta situació lamentable de que no saben què va passar. Josep Manuel, López, o sea, tenim a dos Joseps, contamos tu el que vulguis, però seduïs-nos també, o sea, el que no ha estat a la cartoixa de Vall de Crist, és a dir, perquè Josep m'ho l'ha explicat diverses vegades, no? Per què és tan important? I què és el que hi ha allí o què és el que n'hi havia allí i què és el que hauria de mantindre? Bien, pues en principio lo que hay allí es unas ruinas monumentales, parcialmente visitables, pero que en el momento de máximo esplendor, pues seguramente fue el monasterio cartujo más importante de toda España. Además, fue una fundación real de la Casa de Aragón, la funda Pedro IV, luego la refuerza en su fundación su hijo primogénito, Juan, y después Martín el Humano, ¿no? Y acaba convirtiéndose, como digo, en algunos momentos de su historia, incluso en la residencia del prior general de toda la orden a nivel mundial, que es el momento en que Bonifaci Ferrer tria la cartoixa de la Vall de Crist com la seu permanent del seu priorat. És també té un paper importantíssim
el tema del compromís de CASP, que és, com sabeu, el moment en què es va decidir la continuació de la línia dinàstica a la mort de Martí Luma, i d'ahir van néixer Bonifaci i el seu germà, Vicent Ferrer, que va ser un poc l'ideòleg de tota aquesta història. I per tant, és un monument que, com a fundació real, des del punt de vista arquitectònic, pues, segurament, probablement, seria espectacular. Què ens trobem ara? Després de la desamortització, malauradament va tindre la desgràcia de ser adquirida per mans privades que la van destinar, és un poc dur, però es va destinar com a cantera, la van dinamitar. De fet, l'última vegada que es va dinamitar va ser l'any 1957, que va caure l'espadanya, no sé com es diu en València, l'espadanya del campanari, no? I clar, això estava en mans privades. A l'any 55, crec recordar, la Diputació de Castella va començar a, en un intent d'imitar el que va fer la Diputació de València en Portaceli, que la va comprar i la va tornar a l'ordre. En el cas de Castelló, la van comprar, però va quedar només el que era l'antiga església. Després, crec recordar, el 1990, la Generalitat va comprar tot el que era l'àmbit, podríem dir, on vivien els monjos. L'horta, les cel·les... Sí. I finalment, el 2009, la Diputació comprà la hospederia i els horts que els circundaven. Per tant, es tracta d'un monument molt extens, amb una vista així de dron, pues, crida molt l'atenció, la espectacularitat, i a més, un edifici molt complex per a la seva administració, perquè hi ha com dos amos, podem dir, que no sempre tenen, inclús quan són del mateix partit, no tenen la mateixa prioritat o sensibilitat. No? Sí, però clar, és el que sí que esteu comentant, i heu fet una petició per change.org, que ara direm exactament per a poder accedir i sumar-se, però sí que, el que sí que és increïble, a banda de l'abandonament del patrimoni històric valencià i demés, és una qüestió dels pressupostos participatius. S'ha donat una visió, una possibilitat a la ciutat de participar. Sou el projecte de la zona més votat. N'hi ha un compromís d'estudi de viabilitat i demés que sí que era possible, perquè a vegades se voten coses si no és possible i després és tècnic no. I de sobte vos peguen una retallada als promotors, pregunta, als promotors de la votació, perquè sempre n'hi ha una entitat o persones que promoten, vos han comunicat alguna cosa oficialment de la retallada? No, bueno, si quieres. Claro, el tema de los presupuestos en la filosofía era que podía haber iniciativas particulares o de asociaciones, de alguna manera señalando líneas de actuación a la administración sobre bienes que son de ellos. Entonces, nosotros lo que conseguimos, porque tuvimos también que aclarar esto, no se nos concedían, no, 300, claro, vosotros, sino claro, que la Generalitat se comprometía a invertir 385.000 en la presupuesto actual. Sí. Nuestra sorpresa muy agradable es que en junio del año pasado, el 22, nos encontramos con que se publica un pliego de condiciones técnicas para acometer un proyecto de ejecución en la obra que ascendía a 480.000 euros. Si a eso se le sumaban los gastos generales, los beneficios, tal, nos situábamos en 777.913 euros. Nosotros podemos entender que esa cantidad no se ejecutara
de una vez. Efectivamente, son presupuestos ahora, plurianuales. Lo que nos sorprende es que cuando llegan los presupuestos reales, nos encontramos en el apartado de inversiones reales que la cifra inicial, 385.000, ya se recorta, como apuntaba Josep, a 375.500, pero lo más preocupante es que ni el 25, 26, 27 contempla. Entonces, si 370.500 es la cantidad total que se va a invertir real, si a eso le descontamos la redacción del proyecto, que por cierto se adjudicó en diciembre del año pasado a una empresa. Quiero decir, esa empresa teóricamente ha redactado un proyecto para una obra de valor de 700 y pico mil euros, y ahora nos encontramos que en realidad la obra, pues no sé, descontando IVAs y todos los gastos generales y tal, pues seguramente sean 100.000 real. Que com no siga patallar les males herbes i demés, poc més va donar això. Què anava a dir-vos? La petició que feu, com podríem trobar-la i com feu? Aprofiteu per fer una crida a la gent que m'ho puga estar escoltant sobre què se pot fer. La ciutadania pot fer alguna cosa en això? Va fer una petició en Change.org, i a partir d'allí entrant podeu signar i recolzar-nos en lo que nosaltres pensem, que clar que no té massa sentit això que ha fet la Generalitat avui en dia, deixar este monument pràcticament deixat de la mà de Déu, a part del retall que han donat, que és molt, molt fort, més de la meitat, pues és que, clar, per a 2025, 26 i 27, 0 euros. I, clar, això va significar que se va caure bona part de lo que està a punt ja de caure's. Clar. De control, Manolo, sí, no, demana pas. Dos cosetes. Una pregunta. Si han donat alguna explicació a aquesta retallada de pressupost, i una pregunta que volia fer, i l'altra, bueno, que m'estan apuntant per així, que existís, per aquí vull conèixer el tema de la cartuixa, que existís un projecte audiovisual i de 3D per a poder veure el que era i el que és, no? Que m'estan recomanant que... Sí, efectivament... Lo que tu has dit, pues realment, què és lo que havia dit? Manolo. No, a veure, jo diria, per una banda, recordar que l'associació té una pàgina web que se diu bydecris.org. Ahí teniu una àmplia informació. Més bé un Facebook. I un Facebook també, que és el Facebook, que és poseu bydecris en Facebook, facebook.com bydecris. I ahí n'hi ha molta documentació. De fet, fa 2 anys ja va ser la presentació de l'aniversari de l'associació o algo que se va presentar en l'audiovisual con realitat augmentada. Sí, bueno, el 2018 o 2019. Sí, ja com passa el temps, que m'ho fem això. Sí, hi ha efectivament un recorregut virtual per lo que és el pati d'entrada, i d'ací no res... Està disponible encara per veure, per exemple, mitjans a les xarxes de l'associació i ser visual. Sí, en YouTube, si busques paseo virtual, Cartuja Valdecris, te lleva a este paseo, por lo que dice Josep, que es el patio de entrada, podríamos la zona, entre comillas, pública, la que puede acceder las personas que no son de la orden. Sí, que a més és molt interessant perquè, clar, és realitat estesa també, dir que és com està en vols a nivell de dron, no sé com l'haureu fet, i també recreació de com podria quedar o com era abans. Sobre això apunta que el dia 23 de desembre d'este mes es presentarà públicament la maqueta que s'ha fet sobre Valdecris, i a més una reconstrucció virtual que recorre pràcticament les majors dependències de la cartuixa, per dins i per fora, que serà... Dia 23, a on, Josep? 23 en l'Ajuntament d'Altura. L'Ajuntament d'Altura, sí. L'hora? L'hora crec que és a les 7 de la vesprada. Val, ho dic perquè això podem posar en agenda, el proper programa. Crec que és dijous 23 de desembre, a les 7 de la vesprada en l'Ajuntament d'Altura. Molt bé, i bueno... Jo, si me permites, sí, també, sí. Porque una de las funciones que, o de los objetivos que nos marcamos cuando creamos la asociación, fue intentar
localizar, que ya no recuperar porque esto excede, el patrimonio mueble de la Cartuja. Entonces, tenemos casi un mapa en el que vamos señalando los hallazgos desde Filadelfia, Nueva York, porque era una Cartuja con obras artísticas muy, muy potentes, Biblioteca Nacional de Francia, etcétera, etcétera. Señalar también que el día 21 en una casa de subastas de Valencia sale en subasta un cuadro de San Martín repartiendo de Juan Rivera. Sí, de Rivera, es, sí. No. Sí, sí. Francisco Rivera, pues sí, Rivera. Juan Rivera, que es de una colección particular de Granada, que lo pone a la venta y que estaría bien. Lo mismo que hizo hace poco el Museo del Prado comprando una de las tablas del retablo de San Sebastián, pues que alguien se mojara en esto y consiguiéramos que ese patrimonio volviera a estar en manos públicas, que es lo que creo que tú. Bueno, pues mos quedem sense temps. Alguna crida final que pugo fer el change.org? ¿Se pot buscar la petició? ¿Està oberta encara? Sí, però a mi, més que nada, la petició seria que qui no la conozca, que vaya a visitarla, i jo crec que le sorprenderà, a pesar del estado de ruinas, lo que queda en pie es suficientemente potente para que te impresione. Y decir también que después de 20 años de lucha hemos conseguido que el ayuntamiento, no la Generalitat ni la Diputación, el ayuntamiento destine parte del personal de la Oficina de Turismo a hacer visitar guiadas. Ah, molt bé, això és... Perquè, clar, Altura no és un ajuntament massa potent, no, és xicotet. Però de dimecres a diumenge... Com se fa la visita? Es pot cridar a l'Ajuntament? A l'Infoturis, a l'Oficina de Turismo, i te hacen una visita guiada. De dimecres a diumenge. Sí, sorprendrà ja més gratament. Molt bé, pues molt bé. Bueno, pues moltes gràcies a vosaltres per vindre i sobretot per la lluita que porteu ahir en defensa del patrimoni valencià, no? Vull dir, sí, que... en això estem. Ja veurem el que passa. Pues esperem a veure si la Generalitat podem fer que reconsidere i que no se continue caiguent, perquè, clar, no sols és recuperar, sinó el que digueu. Sí, és que el problema és que cada dia que passa una pluja o tal, s'enderroca més, no? Sí, sí, efectivament, això és el problema. Bueno, moltes gràcies, Josep. Moltes gràcies. Salut. València, clara i transparent. Anem amb l'agenda SICOM. El 13 de desembre, de 11 a 2, tenim la presentació del llibre El passado siempre llega tarde, d'Ignacio Cort. El lloc serà la llibreria imperial Carrer Sueca 29. També el dia 13 tenim el programa de la Setmana dels Drets Humans. A les 4, la projecció del documental Un viaje hacia nosotros i debat amb l'actor Pepe Villuela. A les 6 i mitja, la taula redona, tortures i treballs forçats durant el franquisme, la llarga lluita contra la impunitat. Tindrà lloc en el Saló de Graus de la Facultat de Dret. També el 13 a les 6 de la vesprada, la projecció del documental Nosaltres a l'endemà, en el Cine Club i Acció Documental. Tindrà lloc al Saló d'Actes del Centre de Cultura Contemporània, Octubre. I per últim, també el 13, de 6 i mitja a 8 i mitja, el taller Hi ha expressions més importants que el canvi climàtic tindrà lloc a la sala Àtic del Centre Cultural Contemporani d'Octubre, també. Fins així, l'agenda SICOM. Bueno, reprenem el xerrem. Hem fet un canvi perquè els companys de Maleï de les Guerres no han vingut encara, me pareix, i bueno, pues... Benvinguda, tenim ara a Laura Trujillo. Hola, Laura. Hola, bon dia, què tal? Benvinguda. Laura és tècnica de comunicació de Asicom i ve a contar-nos distintes coses d'Asicom, però ve en una companyia de luxe, com Pablo Gil. Hola, Pablo. Bon dia, José. Pablo és soci d'Asicom de fa molts anys, però ara ve sobretot en una altra condició. Vegeu que mudat que va i demés, que és el cònsul honorari d'Ucraïna.
I, bueno, conta'mos, Laura, dona pas, per què convidem a Pablo a això? Conta'mos tu què n'hi ha avui. Bé, pues, com ja sabeu, des de SICOM, en col·laboració amb Acció Cultural del País Valencià i a través de Docs Barcelona, projectem tots els mesos un documental de caràcter social i reivindicatiu en versió original, però amb subtítols en català, i que se projecta a diferents sales del País Valencià en el marc del projecte del Cineclub, com ja heu anomenat. I este mes estem projectant Nosaltres a l'endemà, que és un documental de la jove directora ucraïnesa Alisa Kovalenko. Just aquesta vesprada, a les 6, com ja heu recordat, passarem el film a la sala d'actes del Centre de Cultura Contemporània Octubre, al carrer Sant Ferran, número 12. Així que convido a totes les persones que ens estan escoltant que vinguin a gaudir del documental. Entrada lliure, és entrada taquilla inversa, que diguem, que cadascú pot entrar i després, segons el que li hagi aparegut la pel·lícula i l'esforç per realitzar-ho, bueno, pues te pot aportar alguna quantitat econòmica. Vol dir també que contem en una ajuda pel Cineclub de l'Institut Valencià de Cultura, que esperem que l'any que ve continuen també en aquesta ocasió. I bueno, esta pel·lícula que tracta d'Ucraïna, Pablo, sí. Tu me costa que has posat molt d'interès, perquè clar, com a persona que ha sigut productora audiovisual, eres una persona emprenedora i tal, però ara en la teua funció de cònsul, justament una pel·lícula programada, que a més no la fem soles a València, la fem en molts altres llocs, vull dir que n'hi ha que dir que el Cineclub Acció Documental del Mes el fem també per Alacant, la fem en Alcoi, la fem en Ontinyent, en Pedreguer, en la Vall d'Uxó, en Llíria, en Castelló, etc. Però bueno, la pel·lícula d'avui, i més que la pel·lícula, és dir, quina és la situació? Perquè ara sembla que la guerra d'Ucraïna s'oblida i pareix que ja no hi ha guerra, no? I anem a complir dins de no res un any, a lo millor, no? Pues bueno, por empezar un poco por Asicom, porque decías que aparte de esta condición del consulado, que entró curiosamente justo cuando empezó la guerra, pues otra de las guerras era ser socio de Asicom, que es como ser del Betis en esto del asociacionismo. Son muy peleones y tienen un magnífico cineclub, que vengo de ese sector profesional, pues la selección de las películas es de alta calidad. Y de hecho... yo recordé un pase sobre Putin. Efectivamente, que hubo allí cierta reyerta con el cónsul de Rusia, que no estaba fugado como está ahora, que está desaparecido en combate y con razón, viendo que representa a un país que es criminal de guerra, el jefe del Estado del país, y que él no dimite. Él es un empresario valenciano de aquí, que podía perfectamente decir, oiga, pues no estoy de acuerdo con las violaciones, con las fosas comunes, con el secuestro de niños, que se ha documentado en el Tribunal Penal Internacional, y por lo tanto voy a dimitir. Y no dimite. Pues este hombre fue a aquel debate después del coloquio de Putin, y yo me acuerdo que después de ver el documental, que era evidente que ya se veía qué clase de personaje era Putin, en el documental además era muy sencillo, era una cámara que siguió a Putin en la campaña electoral del 2000, en la que él salió proclamado presidente, en la campaña en la que prometió que no extendería su mandato a más de 8 años y lo va a extender ahora a 30 años. Y entonces se veía ahí el personaje que era el todo vale. Y ese todo vale es lo que nos ha traído la guerra a Europa. Efectivament. I en quina situació està? Perquè la pel·lícula va de tres joves del Donbass, una de les parts més castigada, m'imagine, i que somien en una vida millor. O sigui, en quina situació d'esperança o no està la població ucraïna? I a més, al País Valencià, crec que tu tens les xifres, hi ha milers de persones refugiades. Com està la situació? Pues la Comunidad Valenciana es la primera en recepción de número de refugiados ucranianos, cuando por población no superan Barcelona, Cataluña y Madrid. Pues no, aquí tenemos una gran comunidad, porque ya había una comunidad previa, y entonces claro, la gente busca donde tiene familiares y amigos, y esto era pues en Alicante y en Valencia mayoritariamente. Entonces en términos de comunidad, yo creo que soy, junto con el de Reino Unido, el que mayor comunidad tengo bajo el consulado. Hablamos, porque es difícil la cifra, pero calculamos de 60 a 70 mil más o menos, pero es difícil decir una cifra. Y una cifra que nos acerca a cuál podría ser, triangulando, es el número de
niños estudiando que hay en la comunidad valenciana de origen ucraniano que están en 14.000. Entonces, si haces números, calculas que si 60-70 podría llegar a haber. Es una población muy dinámica, que los que nos están escuchando, si tienen un vecino o amigo ucraniano, habrán visto pues que no paran quietos, por decirlo así, y que ha generado cero conflictos. De hecho, estaban como muy preocupados a ver qué iba a pasar con la comunidad rusa de aquí, que están con el sol y playa en Alicante, pues si iban a haber conflictos y agresiones. No ha pasado absolutamente nada. Es gente pacífica que lo que quiere es volver a su país y reconstruirlo, pues lo están destruyendo. Es més, la experiència personal de gent del nostre entorn, clar, una xifra de 60.000, 70.000, se nota. Sí que jo n'hi ha molts testimonis de gent que de gent ucraïniana que ven una alta formació. O sigui, sí. Una gent en una formació que, clar, estan fent treballs de pues un jardiner que es metge, no? O una persona que cuida una persona malalta que es metge també, no? En concret parlo d'una parella que diu, bueno, bestial, no? I d'una formació i d'un nivell i com la guerra se carrega això, no? Exacto. De hecho, es uno de los problemas que hay, vamos a decirlo, es la fuga de cerebros, ¿no? Que cuando en esta situación de guerra, pues muchos de los investigadores se han marchado de allí y, curiosamente, casualidades de la vida, esta mañana estaba con la vicerrectora, con Salomé, de la Universidad Politécnica, que lleva Ciencia, Tecnología, Sociedad y Arte, y comentaba que quieren, con unos fondos que hay, empezar a construir una red de investigadores que han salido de Ucrania, pues para que no se pierda ese conocimiento y ese vínculo con el país, y para el día de mañana, cuando venga la reconstrucción, que regresen a sus cátedras. Bueno, pues mos queda un poquet animar a la gent que vinga esta vesprà. Sí. El col·loqui, tu també estaràs en el col·loqui. Y además me gustaría subrayarlo, porque además cuando me envía esta información del documental, pues nosotros estas cosas las tenemos que contrastar, llamar a la embajada, al consulado, y todos coincidieron de que es un gran documental. Toca un tema que nos hará llorar a más de alguno que estamos con estas cosas de la paternidad, y es la infancia robada, al final. No solo se roba a los niños que se roban, y está documentado, y tenemos el caso del robo de niños en Jersón, que fueron subidos a un autobús y llevados a nuevas familias a Rusia, sino el robo de la infancia en sí. O sea, al final todos volvemos al recuerdo de la infancia. Los momentos difíciles son los momentos felices, y claro, que esa vuelta al recuerdo en el futuro de estos niños vaya a ser pues que han arrasado tu ciudad, que has perdido un familiar cercano o directamente que te falta un brazo o una pierna, pues es un horror y va a ser emotivo. Y si a los que nos escuchen, pues les invito a que hagan el esfuerzo de venir a verlo, porque es necesario. Repetim, avui a les 6 de la vesprada al Centre Cultural Octubre, al Saló d'Actes, projecció i col·loqui, com sempre fem mensualment en el Cineclub Acció Documental del Mes. Moltes gràcies, Pablo, i continuem amb l'agenda apretada que té Asicom, però bueno, tu com a soci també he quedat i... Un poquito, comenti. Sí, perquè és que justament aquesta vesprada tenim altra activitat que està programada, que és el taller, un taller per a reflexionar sobre les diferents expressions que utilitzem per a referir-nos al canvi climàtic, perquè no és el mateix parlar de canvi climàtic, de crisi climàtica o d'escalfament del planeta. Ja sabem que la forma d'anomenar les coses no és neutra i que importa moltíssim. Aleshores, a les 6:30, esta vesprada, a la sala Àtic del Centre de Cultura Contemporània Octubre, Carles Porcel, de capacitador.info, impartirà este taller, on es pretén, pues, això, explorar les diferents formes de designar el canvi climàtic per a comprovar quines implicacions en significats i en emocions té cada una, no? I també, pues, per a veure quines expressions donen més xoc perquè la majoria de la població s'implique per a frenar ja d'una vegada, si podem, aquesta crisi climàtica que estem patint. Així que també esteu totes i tots convidats. Cal dir que Carles Porcel és un expert en comunicació, és el vocal d'Asicom per als temes de climàtics, i dic temes climàtics perquè no és el mateix dir canvi climàtic, que és una forma dolça que va inventar Estats Units, que dir col·lapse climàtic, crisi climàtica, emergència climàtica, bueno, pues són distintes formes, i avui serà una jornada perquè
està dedicant-li molt de temps a com avança l'extrema dreta, què recursos utilitza, i també en el tema climàtic és una persona compromesa, el Carles, i bueno, pues estudia molt este tema de llenguatge. Uh-huh. Per tant, en el programa hem donat moltes vegades veu a Aliança, l'Aliança per l'Emergència Climàtica, a Joventut pel Clima, a ecologistes, grups ecologistes, i per tant, pues, estan tots convocats per atendre pues, una trobada i a veure com li diguem això que mos ve damunt i que, bueno, diguem COP, la no sé què, en fi, una sopa de sigles i molt interessant. I què més tenim en l'agenda? Pues ja sabeu també que des d'Acicom pues, posem el focus a millorar la vida associativa i la participació ciutadana, i en aquesta línia hem organitzat per aquest mes de desembre Overlaps. Què vol dir això d'Overlaps? Pues és un laboratori associatiu per a la participació ciutadana oberta, i allò que busquem és pues, crear un espai de trobada per a fomentar ecosistemes d'innovació ciutadana, associativa oberta, on les associacions pues, puguen treballar en equip, investigar i proposar solucions de millora de la participació ciutadana, no? Que en aquests moments sembla que està ahí un poquet que no sabem per què la gent no s'implica. No? Hem vist un exemple abans de vosaltres, que és que han participat, han aprovat pressupostos partidaris i després les han furtat la pasta. O sigui, tal vegada, en el fons, també hi ha un tema que no se ho creuen, no? Però molt interessant. Quan tindrà lloc l'Overlaps? Pues a veure, està dividit en dues jornades. La primera d'elles serà el pròxim dilluns 18 de desembre, a partir de les 6 hores. Serà també al centre de... De les 18 hores. De les 18 hores. Molt matinadores. Sí, no, a nosaltres no ens agrada matinar tant. Bé, serà a la sala àtic del Centre de Cultura Contemporània Octubre, i està dirigida sobretot a associacions, organitzacions i col·lectius, perquè el que farem serà obrir la sessió en una xicoteta xerrada per part de Lola Moreno i Toni Collado, que pertanyen a l'Associació de Víctimes i Afectats de Notícies Falses, i parlaran un poc sobre com la desinformació o aquestes fake news poden actuar en detriment de la participació. Després d'això es farà un taller en el qual participaran les associacions per analitzar pues, això, la problemàtica de l'associacionisme actual, buscar estratègies col·laboratives per a fomentar la participació, i un poquet que sirva pues, de conversa i de punt de partida per a iniciar un camí. I, bueno, res, jo només volia fer una crida a totes les associacions. Com se tenen que apuntar la gent per a reservar plaça? Pues poden entrar al nostre web, veuran la notícia de l'Overlap, i ahir n'hi ha un formulari d'inscripció. Han d'omplir-lo i ja podem vindre dilluns a compartir amb nosaltres. Molt bé, la idea clarament és una trobada entre iguals, que con alguna gent que ajuda a la reflexió inicial, i això ajuda també. Uh-huh. Aprofite per dir una altra cosa que estarà logo a l'agenda, perquè el dia de neu fem una conversa oberta, persones entre iguals, aprofitant per dinar, con José Antonio Martín Pallín i con Salmerón, que és una abogada que treballa contra la corrupció, i la convoquem a Amnistia Internacional i així com, perquè per la vesprà hi haurà una conferència de Martín Pallín en l'SGAE, dins del 75 aniversari dels drets humans. Però si teniu interès també, podeu entrar en la pàgina web d'Acicom i també podeu mirar de reservar la vostra plaça. Seran 20-25 persones, queden 4 o 5 invitacions per a poder estar, i dinarem en un reservat, en la sala àtic també, de l'octubre, i departirem en gent tan interessant com introduiran el tema com José Antonio Martín Pallín. Bueno, pues Laura, moltes gràcies, perquè estàs multiplicant comunicant coses, eh? Res. Moltes gràcies a vosaltres. Molt bé, Pablo, pues moltes gràcies. Moltes gràcies. Mos vegem a la vesprada. Sí, sí. Exacte, vinga. Molt bé. Adéu. Salut. València, clara i transparent. Continuem ara amb l'agenda Acicom. El 14 de desembre a les 6:30 tenim la projecció especial Dona i Cinema, el documental Después de No se os puede dejar solos, de Cecilia i Juan José Bartolomé. Tindrà lloc al Centre Cultural Contemporani d'Octubre. També el 14 a les 6:30 la presentació de la novel·la Timocràcia, de Maluí Benet, a càrrec del periodista i documentalista Sergi Tarín, i la intervenció de Jaume Millàs, periodista i escriptor, amb el tema Trajectòria literària de l'autora En silenci trencat a Timocràcia. Tindrà lloc a la seu de Intensindical Valenciana, al carrer Juan de Mena, 18.
El 15 de desembre tenim la presentació El abismo de l'olvido, por Paco Roca i Rodrigo Terrassa. Tindrà lloc a la Beneficència al carrer de la Corona 26 a València. I per últim, el dia 15 de desembre, les concentracions d'urgència a nivell estatal i europeu contra el Pacte Europeu de Migracions i Asilo que la Comissió Europea i el Consell Europeu i el Parlament Europeu han llevat a cabo. Fins així... Ai, sí, perdó, sí, fins així sí. L'agenda, sí, com... Bé, continuem en este tour que fem de moltes entitats, que vol dir que la societat civil està viva i està en actiu. Tenim ara a Carmen Císcar. Carmen. Hola, bon dia. Presidenta de Maleïdes les Guerres, i també Alfons Ramon, que és el secretari de l'associació, no? Exactament, molt bon dia. Molt bé, pues Maleïdes les Guerres, ens ha costat trobar-vos, però pensava que era molt important que estiguereu així, perquè convoqueu sobretot una concentració en defensa de Pablo González, però primer volia dir... Què és això de Maleïdes les Guerres o Maldita les Guerres, que és conegut també en castellà? I vosaltres, personalment, com s'heu implicat en això? Què esteu fent? I aquesta associació quant de temps porta? Bé, pues l'associació realment a finals del 2021, una sèrie de gent, abans inclús de guerres i tal, es juntaren dient el tema de la política exterior dels països és molt important i creguem que no hi ha que fer alguna acció enfocada, pues això, la frase que va dir en el seu dia Julio Anguita, maldita las guerras y aquellos que las provocan, pues escolta, podríem fer una associació que tratara sobre temes de les guerres al món i d'altres temes que poden ser de injustícies al món i demés. Bé, van tenir una sèrie de reunions i al final pues, decidirem entre els 5 membres inicials donar tots els passos corresponents per a crear l'associació a tots els nivells, en la Generalitat Valenciana, en l'Ajuntament... Sí, tenim tots els passos de legalitzar, no sols com un dret d'associació, que la Constitució ja te permet tindre una associació, però també legalitzada, reconeguda i registrada. Però a l'hora de qualsevol cosa, pues això, som una associació... Quan la vau fundar? O quan vau decidir l'acte fundacional? L'acte fundacional va ser el 15 de febrer, 15 de febrer del 2021. Varen fer l'acte fundacional, després de diverses reunions varen fer l'acte fundacional. Ja veu vindre vosaltres lo d'Ucraïna, sí. Palestina... Tot se veu vindre en el món actual, conforme està l'imperialisme, sobretot de sempre, de cara al món, cada vegada se veuen vindre més coses. Lo d'Ucraïna venia des del 2014, lo de Palestina des del 48, o sea, abans inclús, diríem del 48, però bé. Entonces sí, pues varen decidir formar l'associació perquè creiem que tots aquests temes eren interessants i es deurien de tractar en un foro específic que pogueren desenvolupar-lo. Molt bé. Jo volia comentar també, afegir, no? També perquè nosaltres som un país OTAN i la OTAN s'ha convertit en una organització bel·licista. I a la història del recent em remetís, no? O sea que, bueno, la idea era formar part d'aquest teixit social que d'alguna manera dona una resposta diferent i dona algunes propostes diferents, intentar, no sé, recuperar la nostra sobirania, per exemple, no tindre bases de la OTAN. Un poc en aquesta línia antiimperialista. No, però està molt bé que un grup de ciutadans i ciutadanes s'ajunteu i esteu defensant algo que pareix molt de cajón, però que no està. Avui mateix estem veient la història de Gaza i que tots els països estan dient tal, i la ONU diu i tal. I Estats Units, beta. Ahí està. Ahí està el tema. L'associació es defineix de la segona forma. O sigui, tenim una definició. Som una associació, l'objectiu de la qual és obrir un espai que contribuïsca a vertebrar una resposta popular davant les guerres que provoca l'imperialisme per les ambicions hegemòniques d'Estats Units, la Unió Europea i la OTAN. En contraposició
a eix unipolar que ens imposen, defensem un món multipolar de relacions entre iguals que respecte la sobirania, la neutralitat i el dret dels pobles a viure en pau. Ixa és la definició de la nostra associació. Molt bé, Alfonso. Nosaltres en, logo editem, sabeu, un, en el YouTube, el qui és qui, perquè pensem que és molt important el dret d'accés i que se visualitzi la gent que s'ocupa i se preocupa per millorar la societat. En principi hem replegat un correu electrònic que, pues, poder, que és malditaslesguerres@gmail.com. En Twitter teniu @guerresmaldites com a forma de contacte i teniu també un canal de YouTube que heu anat arreplegant reunions, cosetes, inclús teniu una promo de l'associació. La qüestió i el problema, com veus, som molt, coneixem lo mínim dels temes de comunicació, de, en cas estem, el tall digital a nosaltres ens ha agafat. Estic convençut, i estem tenint xavals, a veure si agafem tot el tema de redes socials, perquè això, nosaltres ahir vam un poc... Podríem haver fet moltes més coses i estem en eixa cosa. Nosaltres anem a difondre la forma de contactar perquè ens ha costat, hem buscat amics comuns per a poder localitzar-vos perquè hem vist la convocatòria que volem parlar ara de Pablo González i entonces no sabíem com contactar amb vosaltres, no era possible. Veia el canal de YouTube, al final el Facebook, però el Facebook tampoc posa telèfon ni correu. El correu teniu que posar-lo en el Facebook, una recomanació. I també vos recomanem els tallers que fem en així com de millorar la comunicació d'una associació. Vale. Bueno, qui és i en quina situació està Pablo González? Per la gent que no coneix el tema. Bé, pues Pablo González és un periodista espanyol, en nacionalitat també russa, perquè és fill dels xiquets de la guerra que se n'anaren quan la Guerra Civil Espanyola. Entonces ell és de mare espanyola, ell és espanyol a tots els nivells i també té la nacionalitat russa. Però ell, com a periodista, ell viu des dels 9 anys així a Espanya, i va néixer a Rússia, però viu des dels 9 anys així a Espanya, i, bueno, s'ha format com a periodista de La Sexta, del Público, del Gara, i, bo, s'ha especialitzat per haver nascut allí en l'espai post-soviètic, diguem. I controla l'idioma, m'imagino. Controla l'idioma, de fet son pare viu allí, i en les entrevistes hi ha un parell de pàgines, l'associació d'amics de Pablo Iglesias, que és Free Pablo González, Pablo Iglesias, diu Pablo González, ahí tenen un muntó de tots els dates, totes les dades, com s'han anat desenvolupant des del 28 de febrer en el que el varen detindre. Entonces, això és un periodista que el varen detindre el dia 28 de febrer, ara en febrer farà 2 anys, s'han fet 7 pròrrogues ja sense ningú tipus de prova que hagin posat damunt la taula, sense ningú tipus de res, o sea, simplement per tindre la doble nacionalitat i ser fill de pares, per tindre unes targetes de crèdit de la BBVA o de que basca. En quina situació està Pablo? Ara està en una situació d'indefensió pràcticament total. Té un abogat, però que apenas el deixen veure. No ha tingut dret, com aquell que diu, a visites de la família. Ha tingut 2 visites en tot aquest període una de temps. Visita, 2 visites de la dona i una del fill major. El fill xicotet fa 2 anys que ni es veu. Està 23 hores aïllat sense ventilació, 1 hora eixint a un pati de 7 metres quadrats per a donar una volta, i bueno, la inacció del govern espanyol, la inacció dels governs de tota la Unió Europea que s'ha fet respecte a este xic és algo que ens hauria d'alarmar a tots, i tant a nivell dels governs, a nivell dels polítics, com a nivell inclús, salvo vosaltres, honrades excepcions dels mitjans de comunicació, pràcticament no han passat de l'home, ja du 2 anys. Ara, els 2 anys que es complís en febrer,
és el màxim que permet la legislació europea per atendre una persona sense haver-li citat juí, sense haver-li posat les proves. Estem en un Guantànam en Polònia. Correcte. Nosaltres, no sé si vols que t'ensenyes... Teniu una pregunta de los oients. Sí. Hi ha una telefonada, presi. Sí. Bon dia, buenos días. Bon dia. Bueno, me diuen Claudi. A mi les poesies són a vegades molt, molt... Està molt ben fetes. Quan es diu, per exemple, vull dir el que esteu parlant, esteu raonant. Se'n recordareu en seguida, no vull molestar-vos molt. Diu una poesia, part d'una poesia, diu assassins de raons, assassins de vides. Que mai no tingueu repòs al cap dels nostres dies i que la mort us persegueixin les nostres memòries. Això queda així. Vos pots dir l'autor de la poesia? Lluís Llach. Lluís Llach. Molt bé, molt bé. Assassins de raons, pues, assassins de vides. Exacte, Lluís Llach. Moltes gràcies. Gràcies per la teva aportació. No molestes molt per a res. Molt amables, bon programa. Molt bé. Salut. Bueno, pues, jo vull aprofitar per fer una pregunta també. Sí. I per insistir en el que estava dient. Associacions de periodistes han dit alguna cosa al voltant de la situació de Pablo González? Sí, les associacions de periodistes, sobretot al País Basc, però també les associacions de periodistes, sí que s'han involucrat, quan t'he dit que no sabíem, sí que s'han involucrat en el tema d'intentar demanar a tant al govern espanyol com a la Unió Europea, etcètera, etcètera, de dir que era una injustícia. De fet, s'han dut un parell de premis al País Basc, el Premi de Periodisme al País Basc del 2022 se'l van dur ell. Les associacions de periodistes sí que s'han involucrat en la defensa de Pablo González. Ara falta que els mitjans li donen veu a aquests periodistes en aquestes coses, no? El tema és això. Nosaltres tinguérem ja sobre la llibertat de Pablo González en abril d'enguany del 2023 varen tindre una conferència en Pascual Serrano, que és un periodista, sí, i escriptor, i en Juan Teixeira, que és periodista i company durant molts anys, anava junt amb Pablo, i van tindre aquesta conferència. Entonces vull dir jo que des del punt de vista del periodisme sí que s'ha involucrat molt més que la resta de societat. Alfonso, anem mal de temps, anem passadíssim de temps, però concreteu la concentració que n'hi ha per a posar el focus d'atenció, quan és, com és i com pot la gent sumar-se? És el divendres a les 12 de migdia. Divendres quin dia? Perquè divendres dia 15, perdoneu. Divendres dia 15 a les 12 en la porta, en el carrer, en la porta del consulat de Polònia. On està el consulat? Està en l'avinguda de les Corts Valencianes, el número 25. Ah, 26, perdona. Número 26, només passar la dama ibèrica que n'hi ha i el Mestalla i el tal, eixa vorera està la línia del metro, la parada de Beniferri del metro, ahí està molt prop, i les línies crec que són 26, 66 i 99. Per tant, divendres, dia 15 de desembre del 2023, davant la porta en Corts Valencianes 26 de la consulat de Polònia. Correcte. A quina hora? A les 12. A les 12 del matí. M'imagino que dureu algun tipus de pancarta, haureu convocat a mitjans, i per almenys que no s'oblide que tenim una persona empersonada, no? Sí. Pues moltíssimes gràcies per vindre. Si voleu afegir alguna cosa... Si voleu, mira, durem pancartes i jo... Ensenya-lo a la càmera, ensenya-lo. Libertat, Pablo González, els 656 dies que durà el 15 de desembre ja empresonat, 656 dies. Sí, no, parla-li al micro encara que fiques el cartell per ahí, perquè si no t'escoltaran. 656 dies durà ja empresonat el dia 15 de desembre que fem la convocatòria. I bo, doncs això, la càrcel de Radom en Polònia... Perquè així el que fem és en la veu i en la imatge. En la imatge, molt bé. La càrcel de Polònia és el Guantànamo europeu.
Pues moltíssimes gràcies pel treball que feu i que avancem en la pau, no? Correcte, i això és el que necessita, i més ara lo de Gaza, que en fi, no, seria una altra qüestió molt llarga molt i molt trista. Pues moltes gràcies a vosaltres per l'ajuda i per la difusió. Molt bé, salut, vinga. Molt adeu. Bé, i qualsevol altra cosa ja sabeu que el que vull digueu de nosaltres. València, clara i transparent. Amb l'agenda SICOM, continuem. El 15 de desembre, a les 7 de la vesprada, la conversa sobre cultura i llibertat d'expressió en temps difícils tindrà lloc al Centre de Cultura Contemporània Octubre. El 17 de desembre, a les 11 del matí, la concentració de la plataforma veïnal de Villar contra la instal·lació de la planta de biogàs per un poble viu, net i digne tindrà lloc al Huerto del Senyor. El 17 també a les 11 i mitja del matí, el Dia Internacional de les Persones Migrantes. 12a marxa al CIE, lloc a la plaça de Bous, de València. El 18 de desembre a les 6 de la vesprada, el que ha dit la nostra companya Laura Trujillo, el Obert Labs. Comença l'Obert Labs d'ASICOM, el laboratori associatiu per a la participació ciutadana oberta. Comencem amb el taller Reptes actuals de l'associacionisme. Tindrà lloc a la sala Àtic del Centre de Cultura Contemporània Octubre, al carrer de Sant Ferran 12. I el 19 de desembre a les 2 i mitja, la conversa oberta amb José Antonio Martín Pallín i Míriam Salmerón Rodríguez per el 65 aniversari de la Declaració Universal dels Drets Humans. Convoquen a SICOM i Amnistia Internacional i tindrà lloc a la sala Àtic del Centre de Cultura Contemporània Octubre. I per últim, el 21 de desembre a les 6 i mitja, la projecció especial Dona i Cinema després de Atado i Bien Atado tindrà lloc al Centre Cultural Contemporani d'Octubre. Que suposa un homenatge a Cecília Bartolomé, una de les primeres cineastes feministes a Espanya. I fins així l'agenda SICOM. Bé, bon dia, Jaume. Bon dia. Hem anunciat abans, tenim a Jaume Durà. Jaume Durà és, ara vos contarem algo d'ell, encara que és una persona coneguda per la seva activitat permanent de millorar la societat. Ell forma part és actualment advocat del responsable de l'equip jurídic de CEAR, del País Valencià, i ha sigut molts anys coordinador territorial, més de 10 anys, de CEAR, el País Valencià, així com responsable d'incidència, participació i comunicació de CEAR País Valencià. Jaume, avui t'hem convidat també per a parlar de CEAR, però també per a parlar d'aquest tercer projecte d'Exilis 3, d'un audiovisual que demostra que en pocs recursos heu liat la manta al cap. Però contamos algo que, per a la gent que m'ho està escoltant, que no conega encara CEAR. Què és CEAR? Què vol dir CEAR? Molt bé, la Comissió d'Ajuda al Refugiat al País Valencià, la Comissió Espanyola d'Ajuda al Refugiat, naix a finals dels 70, un grup de dones, homes, molts d'ells refugiats i refugiades que havien tornat a l'estat espanyol i organitzacions socials i polítiques conformen aquella CEAR inicial que té com a missió la defensa dels drets humans i sobretot el dret d'asil i l'acollida de persones refugiades. En aquell moment, finals dels 70, recordem, érem acollidors, havíem hagut d'eixir a l'exili, això és molt important, i d'ahí deriva també el projecte d'encontres d'exili, que ara després parlarem, i s'acollia a les primeres persones que venien ja de les dictadures del Con Sud, no? d'Uruguai, d'Argentina i de Xile. No? Des d'aleshores, dels finals dels 70, en els finals dels 80, naix ara el País Valencià, amb la mateixa idea de la defensa dels drets humans, en particular el dret d'asil i l'acollida de les persones refugiades i migrades vulnerables, i ahí continuem, i estem tots els dies atenent a centenars de persones, són centenars les que arriben a la porta de l'entitat, són milers les que estan en els nostres centres d'acollida i dispositius d'acollida i intentant treballar amb elles i per elles en la defensa dels drets humans. Com esteu... Les xifres sempre, perquè con una persona com lo de Pablo González, que parlem fa un moment, ja és impressionant, però
les xifres també donen una idea. De fet, pues Adrián, que és Adrián Caballero, que està treballant en nosaltres, ara pues, porta, és el responsable, crec, de dades obertes o alguna cosa així, de CEAR a Espanya i de més. És tècnic de dades. Sí. Bueno, com, o sea, de quanta gent estem parlant? Esteu notant un augment dels refugiats? Perquè, clar, depèn també del que se compte, perquè hem tingut el cònsul honorari d'Ucraïna i parla de 60-70.000 en la comunitat valenciana. O sea, que, com, què està passant? Pues estan passant moltes coses i la pregunta és molt interessant. Caldria fer una llarga dissertació, però vull intentar reduir al màxim i ens trobem en l'absurd de que si una persona vol demanar protecció internacional, és a dir, asil, ací a València, hi ha habilitats dos telèfons als quals pot telefonar els dimecres per la vesprada i aquesta persona estira telefonant i telefonant sense parar. Dimecres per la vesprada? Dimecres per la vesprada, a partir de les 3 tens dret a cridar aquests telèfons a veure si tens la grandíssima sort d'aconseguir una precita per a després fer l'entrevista d'asil i així ser sol·licitant d'asil. Bueno, aquestes persones estiren dies, no, mesos intentant aconseguir una cita de protecció internacional que és pràcticament impossible aconseguir, encara que sí que sabem que s'aperturen unes 150 cites a la setmana, són moltíssimes més les persones que ho intenten i no ho aconsegueixen, i per tant, diguem clarament que es vulnera l'accés al procediment d'asil. Perquè mentrestant, en què situació estan aquestes persones? Òbviament, en situació irregular, perquè aquestes persones van arribar en situacions moltes vegades regulars, perquè arriben la immensa majoria de persones que arriben, que són sol·licitats d'asil, venen de països llatinoamericans on l'estat espanyol no es demana un visat. Estem parlant de Colòmbia, de Venezuela, de Perú, d'Honduras, de Nicaragua. Aquestes persones arriben com a turistes, han aconseguit eixir, volen demanar aquesta cita d'asil, no ho aconsegueixen de ninguna manera. Per tant, una vulneració de l'accés a un dret fonamental com és el dret d'asil. Això està clar. Però alhora, al final de l'any, ens plantarem enguany, no sabem exactament en quanta xifra, en quina xifra exacta, perquè encara no s'ha acabat l'any, però serem el primer o segon país de tota la Unió Europea en número de sol·licituds d'asil. I per tant, tenim per un costat que no podem dir que l'estat espanyol no demanen asil les persones, perquè hi ha moltes persones que acaben demanant, dic moltes, senzillament perquè serem el primer o segon país de tota la Unió Europea, l'any passat van ser el tercer, per darrere d'Alemanya i de França, però en la pràctica, una persona que vulgui demanar asil avui mateix no pot, s'ha d'esperar el dimecres, i el dimecres, si té la grandíssima sort de demanar-ho i aconseguir-ho, doncs ja veurem. Esa és la realitat de l'asil. Bestial, no? O sea, que en un moment de les tecnologies informacionals, de la comunitat, de l'administració electrònica, sols n'hi ha un telèfon i que a més servís com a barrera, perquè, clar, això és una altra frontera que posem, no? Jo sempre ho dic, no? Vivim en el país de pida cita, quan intentes demanar la cita, no hi ha cita, no? I estem parlant de drets fonamentals, això és greu. Estem parlant de persones que estan en una situació molt precària, de moltes dones, de molts països, que tenien previst demanar aquesta cita per a demanar asil, fer l'entrevista, poder treballar al cap d'un temps que t'habilita el procés, i es queden en situacions molt precàries, dones al carrer, que es veuen abocades a treballar al carrer en una situació límit, i això ho tenim tots els dies a la porta de les nostres entitats i del propi ajuntament. A mi també em fa gràcia veure l'ajuda de no, això no és competència nostra, és competència estatal. Disculpa, és una persona que viu a València i acudeix a la teva porta, és competència teua, tant com de qualsevol administració pública a la que acudis. Que estem parlant d'una vulneració molt greu de drets fonamentals, com és l'accés al procediment d'asil. En un moment que complim 75 anys de la Declaració Universal dels Drets Humans, no? Sí, no? I ho estem celebrant a Gaza, en una massacre, en un genocidi, és bestial el que està passant, en cada vegada més governs de dreta, d'ultradreta, en molts països europeus, no sols europeus, mirem allà Argentina, jo ara vos parlava dels primers refugiats que collirem en argentins, qualsevol dia tenim nous desplaçats i refugiats argentins que fugen de les polítiques de Milei, segur. A part de tot això, estem davant del pacte europeu... Això anava a dir-te, ara anava a solucionar-se, no?, en un pacte europeu d'asil i refugi o asil i migració, no sé com li diuen, no? Sí, sí, és el pacte europeu de migració i asil, que és una altra barbaritat moral i jurídica, però emparada per la immensa majoria dels estats europeus. Estem parlant
de externalitzar més les fronteres. Així realment, realment és com molt difícil d'explicar, però es pot simplificar. La història i la idea d'Europa és: si tu arribes i demanes asil, jo tinc l'obligació d'atendre't, perquè sóc firmant de la Declaració Universal de Drets Humans, de la Convenció de Ginebra, de tota la normativa internacional de protecció. Però, clar, si no arribes ja no tinc l'obligació. I aquesta és la política, és que no arribes. I com fem per a que no s'arribi? Com volen els estats fer que no arribi? Una major política d'externalització de fronteres, és a dir, impedir que arriben. Impedir que arriben suposa fer acords i negocis en països que vulneren drets fonamentals, que estan a les fronteres d'Europa, per tant, països del nord d'Àfrica i també d'altres llocs, pagar-los per a que ells controlen les costes. Amb l'arribada de persones a les Illes Canàries, és la major arribada des del 2006, que van haver més de 30.000 arribades a les Canàries, però la política d'Espanya, Espanya és especialista en això, que és externalitzar fronteres. Va a Marlaska, als països Mali, Mauritània, Senegal, negocia amb ells i impedeixen d'esta forma d'enviar diners i condicionar l'ajuda al desenvolupament per a fer que aquests països impedisquen que arriben. Un dia arribarà que no arribarà ninguna embarcació a les Canàries. Però no serà perquè no existeixen persones que intenten fugir de moltes causes, sobretot donat compte com està tota la zona del Sahel i tots els països de l'entorn africà, la pròpia Senegal també en conflictes polítics. No, no serà perquè les persones no vulguin arribar, sinó que serà perquè la política el que faja és impedir que arriben. I després, els que arriben, el Pacte Europeu d'Asil té pensat una ficció jurídica de que hauràs arribat a la frontera però no hauràs entrat dins de la Unió Europea, per a que estigues internat fins a 60 dies en un centre tancat i puguen fer un procediment ràpid d'asil i d'esta forma tornar-te, a no ser que sigues un refugiat. A més, si provens d'un país teòricament segur, òbviament, aquesta sol·licitud no tirarà endavant. I després la solidaritat dels països europeus serà a la carta. A la carta significa que podràs, ja que les persones majoritàriament arriben per la frontera sud, és a dir, a Grècia, a Itàlia o a l'estat espanyol, Malta i demés, la solidaritat de la carta és: podràs o reagrupar, diguem, més bé, fer que les persones que han entrat pels països del sud arriben a altres països del nord, acceptar-ho, o pagar l'expulsió d'elles, a lo que països de dretes i ultradretes, com és Hongria, però i tants altres, no? Sempre parlen de tal, i ara mateix a Polònia sembla que no, però continua tenint una política dura respecte de la migració. Solidaritat a la carta: pagaré expulsions o acolliré al qui jo considere finalment que és refugiat, que seran molt poquetes persones perquè serà quasi impossible arribar a les fronteres europees. Esta és la celebració del 75 aniversari dels drets humans que prepara Europa. Bestial, bestial. Entrant en lo del documental d'Exiliats, perquè, clar, davant d'este panorama que dius i com hem viscut els espanyols en una situació davant de la dictadura franquista, els exilis que va haver, Exilis 3 és ja la tercera peça que heu fet. És un documental que barreja sempre la visió de persones espanyoles o con la visió de persones estrangeres o refugiades. Contamos, què vos meneja a fer això i com està funcionant la pel·lícula i com podem anar una projecció o la pel·lícula a la ciutadania o les organitzacions? Mm-hmm. El projecte Encontres d'Exili va néixer arrel també de la pròpia creació de lo que era la Conselleria de Memòria Històrica Democràtica, Participació, etc., que actualment ja no existeix, no? Malgrat això, continuarem treballant per la memòria, per dignificar la memòria històrica democràtica i portar a l'actualitat a aquestes persones refugiades que estem parlant d'elles, no? Perquè, efectivament, com bé has dit, vàrem ser refugiades per molts motius polítics, però també per vulneració de drets econòmics, socials, culturals. Qui no té un familiar que se'n va anar a algun país americà, europeu, a tindre que treballar perquè el franquisme també va provocar una vulneració dels drets econòmics, però també els motius polítics, no? Hem parlat en moltes persones, en diferents persones, en els tres documentals que portem fets, persones que van tindre que fugir a l'exili, que van néixer en l'exili en alguns casos, i fem els seus encontres amb les persones que ara són refugiades, en les que entre elles parlen i expliquen. I el que veiem és que som els mateixos en moments diferents de la història. Però moments diferents de la història que poden repetir-se perfectament, perquè ara fa un moment estàvem parlant d'un periodista espanyol pres en Polònia.
Però és que hi ha multitud de vulneracions de drets humans que es passen en els pobles, no? El projecte és més ampli que els tres documentals que tenim, es diu encontresdexili.org, les tres W, encontresdexili.org. Allí en aquesta pàgina actualment tenim els dos documentals anteriors penjats. En una setmana o dos estarà penjat el tercer documental. Totes les entrevistes de les persones que entrevistem, que majoritàriament són persones refugiades, però moltes d'aquells de l'exili o represaliades del franquisme. Tenim també un mapa de l'exili que sobretot li vol donar veu i informació a les dones refugiades, les dones també sempre oblidades en la història. El col·lectiu Arada, i en concret Rosella del col·lectiu Arada, ens ha ajudat molt i ha treballat molt en aquest aspecte per a dignificar el paper de les dones a l'exili com a protagonistes, i material didàctic també per a que en instituts i col·les puguen passar els documentals, tota aquesta informació, i poder treballar amb la gent jove, que el fill a la cap és qui va poder continuar amb aquesta lluita per la memòria històrica i democràtica. Jaume, estem fora totalment de temps, però recorda-nos la pàgina web general de CEAR i com la gent pot escriure, pot ajudar, alguna crida en aquest sentit. En el cas del País Valencià, www.cearpb.org, ahí està la pàgina web de CEAR i el correu electrònic cearpb@cear.es per a contactar amb nosaltres. Està a la web, si poseu CEAR País Valencià, ahí estem. I en concret, el que seria la pàgina que havíem dit d'Encontres d'Exili, www.encontresdexili.org. Allí pronte tindrem el tercer documental que ja hem presentat. No l'hem penjat encara perquè estem ahí fent els últims retocs, però estarà molt, molt aviat, i ens podeu contactar per a poder fer difusió del documental o qualsevol... Com va rodant el documental? Jo vaig anar el dia de... El que me tenia que anar abans de que acabara, el dia de la... Crec que era l'estrena en Carrer Volta, no? Sí, havíem fet una preestrena a Pedreguer, allà a la Marina Alta, que sempre tenim molta vinculació, perquè el col·lectiu Mirades, els companys de José i Pau ens ajuden sempre en el documental, i l'estrena a València va ser a Carrer Volta, va anar molt bé, va vindre moltes persones protagonistes, i el que volem és repetir en altres llocs. Són unes dates complicades, però ahí estarem portant la veu d'aquestes persones refugiades, palestines, afganeses, colombianes i de tantes nacionalitats, no, que recorden aquesta memòria. Pues animeu-se a veure el documental en la pantalla xicoteta, però vos animem a posar-ho en la pantalla gran en la vostra entitat, Caixa de Cultura, etc., perquè és molt més interessant, fora de l'onanisme que a vegades del consum audiovisual en casa o tancats, col·lectivament, i ajuda a reflexionar també. Pues Jaume, moltíssimes gràcies per vindre i per la feina que feu. Moltes gràcies a vosaltres també per donar-nos veu. Salut. I al final, dir-vos que bueno, pues el pròxim dia 20 tenim també una agenda apretada, tenim a les magues, tenim, bueno, tenim a molta gent. I vos deixem ara en la píndola pel valencià, és la píndola número 27, que parlarà de tres temes fonamentals. Per una banda, l'informe que hem presentat de drets lingüístics d'entre totes les entitats que treballem per al valencià. Per altra banda, el 75 aniversari dels drets humans, i acaba con un tractament sobre el tempir. Res més i fins el pròxim dia 20. Així mos veurem. Salut. Adéu. Píndoles pel valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel valencià. Aquesta setmana vos parlem des de Rubí, municipi mil·lenari de Catalunya, que està situat a la comarca del Vallès Occidental. I més concretament, vos parlem perquè hem vingut ací a fer uns tallers de doblatge i de ràdio a l'Institut L'Estatut, un institut amb moltíssima activitat social, cultural i de tota mena. En acabant també aquesta setmana ens desplaçarem a la comarca de l'Horta, de València, en concret als Orriols, el barri de la ciutat de València possiblement més multicultural de tot el territori, on farem també una sèrie de tallers, en concret un teòrico-pràctic sobre ràdio, perquè estem construint la Ràdio Orriols, justament en aquest barri multicultural de la ciutat de València. I encara aquesta setmana acabarem divendres a l'Institut Torre del Rei, a la ciutat d'Orpesa, a la comarca de la Plana Alta, on també farem tallers de doblatge i de ràdio. Píndoles pel valencià.
Per altra banda, aquesta ha estat una setmana molt prolífica en celebracions. Sabeu que el dia 4 de desembre és el Dia dels Drets Lingüístics. Si voleu saber com ha estat enguany, diguem-ne, tota la conjuntura respecte de les vulneracions que hi ha hagut ací al País Valencià sobre els drets lingüístics de tots els ciutadans i ciutadanes, doncs podeu entrar al web de SICOM, sicom.org, i en l'apartat corresponent teniu, us podeu descarregar fins i tot el PDF corresponent a el Dia Mundial dels Drets Lingüístics ací al País Valencià, el 4 de desembre. I, per tant, tindrà accés a totes les vulneracions que hi ha hagut, més de 130 vulneracions que han hagut enguany registrades per diverses entitats. Entre elles, Escola Valenciana, la Plataforma per la Llengua, la mateixa SICOM, etc etc. Índoles pel Valencià. Però també dimecres, dia 6 de desembre, va ser el 45è aniversari de la Constitució de l'any 1978, la Constitució actualment vigent en l'Estat espanyol. I així, parlant de drets lingüístics, val a dir que l'article 3 efectivament parla que el castellà és la llengua espanyola oficial de l'Estat, que tots els espanyols tenen el deure de conèixer-la i el dret d'usar-la, però atenció, que diu l'article 3.2, diu les altres llengües espanyoles seran també oficials en les respectives comunitats autònomes d'acord amb els seus estatuts. I el punt 3 diu la riquesa de les diferents modalitats lingüístiques d'Espanya és un patrimoni cultural que serà objecte d'especial respecte i protecció. Per tant, qualsevol vulneració d'aquest dret lingüístic que tenim tots els ciutadans de l'Estat espanyol parlant la llengua que siga, doncs cal efectivament denunciar-lo, i per això el Dia Mundial també dels Drets Lingüístics, al que fèiem referència respecte del dia 4 de desembre. Estem en general poc acostumats i acostumades a reivindicar els nostres drets lingüístics. Índoles pel Valencià. Però encara més, perquè el dia 10 de desembre del 1948, l'Assemblea General de les Nacions Unides, reunida al Palau de Chaillot de París, aprovar i proclamar la Declaració Universal dels Drets Humans. Declaració, per tant, que té ara mateix 75 anys. I en aquesta mateixa Declaració Universal dels Drets Humans, atenció, pel que fa referència a les qüestions lingüístiques, l'article 2 diu que tothom té tots els drets i llibertats proclamats en aquesta declaració, sense cap distinció de raça, color, sexe, llengua, religió, opinió política o de qualsevol altra mena, origen nacional o social, fortuna, naixement o altra condició. Per tant, diguem-ne, els drets lingüístics estan reconeguts com a drets humans universals, d'acord amb l'article 2 de la Declaració Universal dels Drets Humans. Índoles pel Valencià. I això mateix és el que ens anima a reivindicar l'associació El Tempir, una associació d'Elx, nascuda l'any 1993 i que efectivament parla de drets lingüístics com a drets humans. Per tant, reivindica que avui, 10 de desembre, en el seu moment, Dia Internacional dels Drets Humans, tinguem ben present que els drets lingüístics són també drets humans. També han de ser entesos com a drets fonamentals de les persones i de les comunitats lingüístiques, les quals són sempre iguals en drets. I així obrin un fil de reflexió sobre els drets lingüístics que vos convidem a visitar al web deltempir.cat. Índoles pel Valencià. Però què significa tempir? La paraula tempir, doncs si busquem el diccionari normatiu valencià... Tempir. Molt bé, i ens diu que és l'aigua de pluja que, absorbida per la terra, la deixa en un bon estat d'humitat. O, com diu també així el diccionari.cat, diu aigua de pluja que és absorbida per la terra i fa bona saó. I posa un exemple d'expressió, fa un bon, un bell tempir. Tempir, una paraula preciosa. Doncs ja ho sabeu, com ens diuen els companys i companyes del Tempir, l'associació d'Elx, els drets lingüístics són drets humans. Molt bé, i això està tot per aquesta setmana. Salut! Índoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.